Bon dia. Dimarts, el ministre Montoro rebrà la presidenta Francina Armengol i la consellera Catalina Cladera al ministeri per parlar del rep i de la retallada de 67 milions d'euros. La trobada tindrà lloc amb cert retard perquè hi havia un compromís per part del govern de l'Estat de tenir més avançada la proposta del rep. A tot això s'hi ha afegit la retallada de 67 milions provocada, segons Montoro, per la pròrroga dels pressupostos generals de l'Estat a causa de la manca d'acord polític al Congrés a l'hora d'aprovar un nou pressupost per enguany. Aquest fet ha estat qualificat per Armengol de xantatge. Avui divendres 5 de gener, però més notícies que repassam en titulars. UGT considera excessiu que 2.500 treballadors de Bankia es puguin veure afectats per l'ERO. El sindicat lluitarà per reduir la mobilitat geogràfica per als empleats de les illes i procurarà que la majoria de les baixes siguin per a majors de 55 anys. UGT tem que el pròxim ERO obrirà la porta a més baixes i tancaments d'oficines. Amb la nova absorció de BMNs nostra que avui gestiu el registre, Bankia es converteix en la segona entitat de les Balears i la quarta d'Espanya. La patronal de les benzineres adverteix que amb el nombre d'estacions de serveis actuals, 197 a les Balears, i les peticions per construir-ne de noves, s'està creant una bombolla que pot esclatar en els propers anys. De fet, l'Ajuntament d'Inca estudia aprovar una moratòria de noves estacions de servei. El Consell d'Eivissa va gastar l'any passat 450.000 euros a promocionar l'illa a fires turístiques. Per enguany se'n mantindrà la despesa perquè volen atreure turistes en temporada baixa i donar a conèixer l'oferta més desconeguda de l'illa. Oriol Junqueras continuarà a la presó. Els magistrats del Tribunal Suprem rebutgen la petició de llibertat perquè consideren que hi ha risc de reiteració delictiva. Ara l'exvicepresident podria demanar que el traslladin a una presó de Catalunya. I si durant tot l'any hi ha un dia que la il·lusió arriba arreu, aquest dia és avui. A les Illes tot està preparat per rebre la visita dels Reis d'Orient. A Palma arribaran a les 6 del capvespre al Moll Vell i faran un recorregut pels carrers principals de la majoria dels indrets de les Balears. La visita a Ses Majestats a Palma es podrà seguir a IB3 Televisió en directe a partir de les 5:30. I avui dematí, Ses Majestats ja han iniciat el seu recorregut i s'han aturat a l'Hospital d'Inca a visitar els infants ingressats. Després han anat a l'Hospital de Manacor acompanyats per la presidenta Armengol i la consellera de Salut, Patricia Ossi.